El món taurí no deixa mai indiferent, o si està a favor o si està en contra. I allò que per a molts és tortura, per a d'altres és art. Entre aquests últims, els seduïts per la plasticitat de la lluita de l'home contra la bèstia, hi ha molts dels grans artistes d'aquest país. Són famoses les tauromàquies de Goya i Picasso, dos dels autors de referència del mallorquí Miquel Barceló, un altre creador fascinat per l'estètica taurina i del qual ara es poden veure junts per primera vegada els 15 gravats que formen part de la sèrie Tauromàquia, una suite de la col·lecció Lanzarote. No es tracta de peces inèdites. Moltes ja han estat exposades en altres ocasions. L'excepcional de la mostra és que mai abans s'havien exhibit els 15 aiguaforts junts ni per exposició ni per venda, puntualitza el galerista Josep Gómez, que a més insisteix en l'originalitat de les obres i en com ha estat de difícil reunir-les totes, ja que han trigat 8 anys en fer-ho. A més del tema i de la tècnica, l'absència de color i el moviment circular emulsionen el conjunt. El cercle que formen, tant la plaça com el ball entre el toro i el matador, marquen el moviment a cada un dels aiguaforts. En totes les peces hi manen el blanc i el negre, i només a Lanzarote 52 l'autor s'ha permès introduir una pinzellada de color, la capa vermella, intervenció feta posteriori en cada un dels gravats. Per a Gómez, el resultat és senzillament genial, només comparable amb autors com Rembrandt, Goya i Picasso. El preu dels gravats exhibits oscil·la entre els 8.000 euros i els 12.000 euros.